i constructiu i positiu al voltant d'aquesta moció. Jo crec que aquest tipus de debats són els que penso que la ciutadania pot agrair quan veu els seus representants en aquesta sala de plens. Jo no sé si s'hauria de fer d'una altra manera per fer-ho de manera més global, però en qualsevol cas crec que avui s'han tocat amb dues mocions aquestes qüestions i per tant jo crec que això crec que és molt millor i molt més, diguéssim, edificant per qualsevol que segueixi una mica la política municipal que no els debats aquests més populistes que ens proposa Ciutadans, no? I en aquest sentit nosaltres no tenim cap mena de problema d'acceptar les transaccions que se'ns fan arribar. Sí que volem dir que si fèiem una proposta més concreta en el sentit de traslladar l'amfiteatre al Castell és perquè és un amfiteatre en què s'hi van invertir molts diners en el seu moment, gairebé 1 milió d'euros, si no recordo malament, i en canvi té una utilització, un ús molt escàs a la ciutat i és un emplaçament on s'hi va dedicar recursos i nosaltres proposàvem un canvi de model, insisteixo, on l'espectacularitat i per tant els recursos es destinin més a la cavalcada pròpiament que no a l'arribada dels Reis i per tant l'argument aquest de si hi ha 8.000 persones o 2.000 persones al nostre parer decau una mica perquè aquestes 8.000 persones estarien repartides amb una cavalcada més espectacular, però això és un model, és una opinió i ja està. Respecte del tema de la plaça Pearson, també cap problema per incorporar o una altra alternativa, de la mateixa manera que nosaltres tampoc no veuríem amb mals ulls en el futur buscar una alternativa a la pista de gel per motius ambientals, cap ni un. El que passa que com que ara és una realitat ho posàvem a la moció. Després respecte dels aparadors vius, creiem que es va aprovar aquesta moció i la posada en efectivitat de la moció no va ser la que nosaltres esperàvem, va ser curta però tampoc no va tenir l'impacte i tenia segurament una vessant més artística i més de participació de l'Edra, cosa que és positiva, no li diem que no, però no tant de buscar inversions i potser aquí el que tractaria és de canviar una mica i anar més de cara a barraca en el sentit inclús de la imatge i de la inversió de nous comerços. Què més? En relació a el que comentava Esquerra Republicana, jo crec que efectivament hi ha tot un seguit de polítiques de promoció de la demanda que sí que es van fer en el seu moment, però nosaltres la valoració que fem d'aquells anys al capdavant de comerç que van fer vostès és que es van deixar una part per fer, que era simplement realment la millora de l'oferta comercial existent a Rubí. És a dir, una cosa és fer campanyes perquè la gent compri a Rubí, però jo crec que al final la gent si decideix agafar el cotxe i anar-se'n al centre comercial o anar-se'n a Barcelona o a Terrassa no és perquè hi hagi una banderola que posi m'agrada comprar a Rubí, sinó perquè quan baixa aparca, primer aparca bé, aparca ràpid i després troba el que vol comprar i a més troba el conjunt de coses que vol comprar. I per tant jo crec que les polítiques comercials del futur hem de poder fer això, que es va fer molt bé i que ho reconeixem, però que s'ha de reforçar l'altra vessant, que és la de millorar no només la demanda, sinó sobretot l'oferta, que en definitiva creiem que és allò que realment podrà fer que Rubí faci un salt comercial endavant, perquè la veritat és que la situació actual és relativament pobra. En qualsevol cas, nosaltres acceptem per tant les transaccions i acabo contestant al senyor Badies, perquè és que jo el que faig amb aquesta moció és fer la meva feina, senyor Badies, que és fer una anàlisi i fer propostes de millora. Agradaran més, agradaran menys, però són, i vostè les tracta de sense visió i poc ambicioses. Jo no sé si són poc ambicioses o no, humilment les proposem, vostès es dediquen a dir són poc ambicioses i no tenen visió i ens venen a parlar de no sé quines altres històries. Vostè quines propostes sobre comerç ha fet? Vostè quines propostes sobre el Nadal ha fet? Cap ni una. Per tant, abans d'atacar d'una manera, a més, tan poc sustentada, perquè vostè no m'ha dit per què li semblen malament exactament, simplement va a fer un atac personal que jo crec que no té cap mena de sentit, dit ja de poca visió, serà una visió, més encertada, més equivocada, amb alguns punts potser l'hem encertat més, amb altres potser es tracta de treballar conjuntament amb altres forces per trobar idees a millorar, però en qualsevol cas crec que s'ha de respectar la feina feta perquè hi ha grups municipals que resulta que fan la seva feina. Gràcies.